Els diumenges de festa major a Granollers són sinònim de castells. La porxada al migdia s'omple com mai per gaudir de la festa castellera. Els xics de Granollers, acompanyats pels marrecs de Sal i pels capgrossos de Mataró, han portat 3 castells de 7 pisos. Han descarregat un 5 de 7, un 7 de 7 i un 4 de 7. Aquest últim, el proper cap de setmana, per festa major de Llinars, el volen aixecar un pis més fins al 4 de 8. Seria el tercer de la temporada. Portem una setmana dura, on hi ha hagut assajos, tallers, cercaviles. I bueno, avui hem sigut més de 150 camises aquí a la porxada, molt contents amb com ha respost la colla. I bueno, i ara ja encarant la setmana de Llinars. També, bueno, contents com ha respost la colla i també com ha respost la ciutat. Vull dir, feia goig realment avui veure la porxada amb la gent que hi havia. I això, vull dir, aquells que s'hagin quedat amb ganes de veure més els xics o inclús posar-se en el món. Els assajos ara no surten a un programa de festa major, però sempre són oberts i ens trobaran dimarts i divendres a la Troca a partir de les 8 i convidar a tothom a sumar-se a aquest món que és una meravella. L'objectiu és fer el tercer 4 de 8 de la temporada a Llinars per acabar el curs amb reptes superiors, per exemple amb el 3 de 8, que serviria de cirereta al pastís, si fos possible, per portar la porxada durant la Diada dels Xics del proper mes de novembre. Hem vist bon nivell de castells avui a la porxada. Capgrossos ens ha brindat 3 castells de 8 i sempre és un plaer compartir plats amb colles que porten grans castells. I marrecs, tot i que ells sempre diuen que és una actuació que els enganxa d'hora en el calendari perquè fa 3 dies que han tornat de vacances, sempre intenten portar els millors castells de la porxada i també ens han portat castells de la gamma alta de 7, que també vull dir d'agrair. I molt bon ambient a plaça entre les colles. Cada any que passa, Granollers respira més ambient casteller. Qui vulgui sumar-s'hi pot anar als assajos de dimarts i divendres a les 8 del vespre a la Troca de Rocaumbert.